de la d'Igualtat de la Mancomunitat. Avui volem presentar públicament a la ciutadania de la nostra comarca la formació creada per l'àrea tècnica d'Igualtat per continuar avançant en la igualtat d'oportunitats entre homes i dones i la prevenció de violències masclistes. Des de la Mancomunitat continuem apostant per fer arribar a les dones i homes accions i activitats amb un contingut que promou el coneixement, l'empoderament i la gestió i transformació de conflictes, accions que creen uns pobles més respectuosos i més solidaris i més igualitaris. Respecte a aquest tema, ja antes de donar la paraula a Paula i a Rosa, crec que és important en aquests dies, en aquests mesos de la dona i dies d'aquesta activitat, presentar 4 idees fonamentals que crec que devem tindre en compte i seguir estimulant aquests dies. Primer, assenyalar que és la primera volta, després de 2 anys, que els actes es fan sense restriccions, bàsicament. És important això, perquè que les persones puguen acudir i puguen treballar el tema de la igualtat. Després, també comentar que aquesta pandèmia, aquests 2 anys que han passat la pandèmia, tampoc han servit molt per donar la importància que tenen a les activitats parcialment femenines, com són la sanitat de les cures, que no han servit aquests 2 anys per tal de reduir els fenòmens de bretxa salarial i dificultats en la conciliació. Bàsicament, després d'una pandèmia seguim exactament igual. Després seguirem denunciant, des de l'àrea de la Mancomunitat i tots els pobles, per supost, l'existència de violència de gènere, que ja porta massa víctimes i que hi ha certs sectors de la societat que segueix negant. I després, important donar èmfasi al tema de les dones que estan sofrint el conflicte en Ucrània, que en aquest moment ha portat un èxode de quasi 2 milions de persones, la gran majoria, i està plegant en aquest moment a València i a Espanya, són dones i persones dependents del seu càrrec, xiquets, i també s'ha estat subratllant que al llarg de la història les dones sempre han estat les grans perdedores de totes les guerres, morint, carregant, amb l'exili, han sofert violència sexual i fins i tot s'han convertit en botí de guerra normalment per als vencedors. Simplement per concloure, aquest 8 de març ens solidaritzarem especialment amb les dones que viuen forçades a fugir portant la seva vida en la maleta, les que refugien de les bombes sobre la terra, les que s'han vist obligades a prendre les armes i les que des de Rússia juguen la llibertat per manifestar-se en contra d'aquesta guerra. I per totes elles, el 8 de març, i aquesta nova comunitat, demanem més feminisme, més drets, més llibertat i més pau. I passo la paraula a Rosa i Paula perquè us expliquen la programació que hem preparat l'equip d'Igualtat de la Mancomunitat per a aquest mes. Gràcies. Bon dia. Com ha dit Vicent, són molts els retrocessos que arrel de la pandèmia i en un conflicte bèl·lic com el que estem patint amb crims mundials que van a tindre repercussions per a la vida de totes les persones, és fonamental que l'eixida no siga la regressió i la pèrdua de drets, sinó que siga l'afiançament i el creixement del dret de totes les persones i per suposar també de les dones, perquè a hores d'ara som encara més de la meitat de la població mundial, però som les més vulnerables, les que més drets vegem vapullejats per molts motius. Tal vegada, si les dones governaren el món, amb tot el que això implicaria, hi haurien menys guerres. Això és una mirada que també volem posar de manifest, perquè nosaltres que hem estat educades en la cura i que ens agradaria que les cures cap a altres persones i aquesta preocupació d'estar centrades també en el benestar d'altres persones fora una elecció o fora per elecció i no per imposició. Sabem que moltes dones no poden triar a hores d'ara i que, evidentment, totes les problemàtiques de conciliació, la manca de suports, drets i oportunitats en la major part d'esferes socials on ens movem es fan ben paleses. Vicent n'ha dit unes quantes, la bretxa, les múltiples violències que encara patim les dones i les xiquetes arreu del món, la cultura de la violació que damunt és negada i estem en perill de com a societats
viure els perills que té, no? Que indústries com la pornografia, que el que fa és comprar vides de persones, o com ara la prostitució i la tracta, estiguen educant les futures generacions. Això és un perill que nosaltres, que venim ara de fer molts tallers en els instituts, veiem cada dia com costa això de revertir, perquè la influència d'aquestes indústries és molt gran. La por que hi ha per part de les dones víctimes o de les dones que estan patint o estan en aquestes situacions, i un poc el sostindre les seues vides després d'haver passat aquestes desgràcies i aquesta pèrdua per a les seues vides fa que moltes vegades la lluita feminista siga cabdal per centrar-nos com a societat en la millora de totes les persones i en especial de les dones i les xiquetes. Tenim una programació ben carregada, que obri un poquet a l'esperança i al poder treballar amb la ciutadania, la sensibilització i la promoció de drets d'igualtat i de polítiques d'igualtat entre tota la ciutadania de la comarca. Sabem que la nostra ciutadania, i així ho arrepleguen totes les programacions que han fet tots els municipis de la comarca, cada vegada són més amples, estan més carregades d'activitat, i des d'ací els volem donar l'enhorabona per estar en el camí. Nosaltres el que hem fet és, fora dels dos focus fonamentals, intentar oferir també altres eines per a poder seguir amb aquesta promoció de la igualtat i amb aquesta lluita contra les violències masclistes més enllà del 25 de novembre i més enllà del 8 de març, perquè 8 de març, com deia el nostre manifest, ha de ser tots els dies per a totes les dones i per aconseguir tots els drets que ara no tenim. Vam començar la nostra programació amb una activitat que ja es va realitzar el 1 de març amb Almudena Francesc, la narradora oral de la nostra comarca per excel·lència, que amb el seu cafè tocat d'històries va reunir a un grup de dones a Montavernet. Ella va contant contes mitjançant el seu bon fer en tradició oral i va agafant històries que al mateix temps ajuden a crear un ambient favorable per a que les dones puguen obrir-se i recuperar aquestes històries de silenci que moltes vegades han estat menyspreades per la societat, silenciades, i que mitjançant el seu bon fer van filant-se i acaba sent una activitat molt xula que ens van traslladar també, que va tindre molt bona repercussió i que hem rodat ja en altres municipis de la comarca. Bon dia. La programació que hem creat per aquesta primavera, inici d'estiu, és una programació que intenta focar el focus en aquelles activitats que ja en els 2 anys i mig que duem com a unitat d'igualtat han tingut una gran participació i sobretot han tingut una repercussió tant en dones individuals com en la població en general i a nivell comunitari. Ahir vam llegir el manifest en la plantilla de la Mancomunitat. Hi ha persones usuàries del projecte Trèvol que estaven així en la casa. Un manifest que intenta traslladar tota la política que està duent la Mancomunitat d'Igualtat com a entitat local dins de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Un manifest que traslladava també la veu de la Coordinadora Valenciana Feminista i d'altres col·lectius feministes també comarcals. Una de les activitats que ja arriba a la seva segona edició, perquè l'any passat ja se va celebrar, és la nostra campanya de lideresses rurals que pretén visibilitzar perfils de dones, un poc la seva vida, el seu bon fer, els seus projectes professionals i també de vida,
i que és la nostra exposició i també una taula redona que realitzarem al voltant d'aquestes dones, que és la campanya de lideresses rurals, que l'any passat varen presentar i que enguany d'alguna forma canvia la temàtica. L'any passat les dones o els perfils seleccionats eren dones que treballaven la seva estima en projectes vinculats i arrelats a la natura, a la nostra comarca, i enguany seran dones que d'alguna forma ens ofereixen a la resta de la ciutadania un perfil concret de dona rural, de dona que està arrelada al territori, al nostre territori, de dona que supera entrebancs i de dona que és creativa i que està vinculada al món de les arts. Els noms de les nostres lideresses d'enguany són Llucy Juan Sánchez, que és l'artista visual, també comissària de la població d'Aielo de Malferit, Eva Tormo Cerdà, de Portearte, que té el seu projecte a Atzeneta d'Albaida, encara que ha viscut i està arrelada a diferents municipis de la comarca, Mireia Tortosa Borrell, que és cantautora, compositora, és d'ací d'Ontinyent i té el seu projecte musical Tendur, i Aurora Sánchez Espí, que és la directora d'una orquestra de corda que es diu Cincus a Aielo de Malferit. Aquestes dones tindrem el plaer d'escoltar els seus testimonis a viva veu. Suposen referències vives, per tal de visibilitzar que les dones estem presents en tots els camps, que no hi ha cap camp impossible per a nosaltres, amb suport i també amb la nostra respecte i les nostres ganes, i volem oferir sobretot a les generacions properes que tinguin referències vives, que puguen palpar, que les puguen veure amb els seus projectes en els seus centres de treball, a qui puguen consultar i que puguen veure que cap porta ho tenen tancada, que amb l'empenta i amb aquest suport social, comunitari i en una societat on es desenvolupen la igualtat de drets i oportunitats, segurament els seus projectes van a eixir a la llum i van a florir de la millor manera. Com he dit, aquesta activitat i aquesta campanya l'any passat va anar rodant per molts centres, escoles de música de la comarca i ha tingut una forta repercussió. Ja vam poder gaudir dels testimonis de les dones de la primera edició i el proper 23 de març, així mateix, al Saló de Plens, a les 7 de la vesprada, podem gaudir també dels seus testimonis. Per a aquesta activitat comptarem amb el suport i la col·laboració i coordinació també, a més de la unitat d'igualtat, de l'alumnat del curs de promoció de la igualtat, d'ací de l'IES Pau Clar d'Ontinyent, que ens ajudaran d'alguna manera a dinamitzar la taula, a generar preguntes, qüestions que vulguin fer arribar a la resta de públic que assistisca. La següent activitat de la programació serà l'Escola d'Empoderament, que en aquesta edició de 2022 comença el 26 de març. En aquesta ocasió serà dissabtes, de matí, de 10 a 1, i serà la població de Montavermell. En aquesta edició sempre intentem variar l'horari, perquè l'anterior va ser en horari de dia laboral, d'entre setmana, per a que així puguen vindre més dones. Anem combinant una edició en horari laboral, una edició en cap de setmana, per a que tant aquelles que estan treballant remuneradament com les que no puguen acostar-se a aquesta escola que intenta i que encara està obert el termini d'inscripció, i teniu a les xarxes socials a la nostra web tota la informació, només cal emplenar un formulari. Va adreçada a aquelles dones que vulguin
conèixer-se millor a si mateixa, conèixer millor l'estructura i el context patriarcal que vivim, que vulguin aprendre a gestionar els conflictes i a transformar-los en aprenentatges de vida, que vulguin millorar les seues relacions personals, i tot això en aquesta ocasió, igual que en l'edició anterior, serà a càrrec d'Araceli Caballero, facilitadora en la gestió i transformació del conflicte des de fa molts anys, una dona que un poc, com estàvem parlant abans, de la guerra més propera i més actual que tenim ara, ha estat ahí en conflictes de guerra, ajudant a dones al costat de les bombes, i bueno, és un plaer tindre-la treballant al nostre costat i ajudant a moltes dones a aconseguir aquesta vida en la que puguen sentir-se millor el dia a dia. Aquesta escola d'empoderament tindrà 7 sessions, 5 d'elles dirigides exclusivament a l'empoderament emocional i social, i les dues últimes realitzades per nosaltres, més dirigides a l'empoderament digital. Un poc segons el nivell de cada grup, però tot és relacionat perquè avui en dia vivim en un món on la comunicació digital és molt important a l'hora de trobar feina, les relacions de l'administració, etc. I sí que tenim molta bretxa digital, molta diferència en l'ús de les noves tecnologies entre homes i dones. Aleshores, en aquesta escola d'empoderament intentem també des d'ahí igualar aquesta diferència d'ús de la tecnologia. Altra de les activitats que hem fet per a encoratjar i per a encetar motors i xarxa entre nosaltres és la trobada que adrecem als col·lectius feministes de la comarca, que un poc han notat, totes fèiem una reunió la setmana passada i totes ens van traslladar que costava tornar a la normalitat, que s'havien perdut moltes habilitats socials, molta rutineta, moltes ganes de fer coses, i que apenas començàvem a despertar en aquest sentit, que el paró, moltes d'elles a nivell tant psicològic com d'habilitats socials ha fet un poquet de mella, com ha fet en totes les persones. Jo crec que un poc ja ho reflexionarem a posteriori, però sí que totes i tots hem notat en nosaltres, i aquesta falta que a nivell psicològic ens ha desquadrat una mica i que ens costarà un poquet treballar-la per a tornar a la normalitat. El que treballarem amb elles és precisament la cohesió de grup, dinàmiques per a generar suports entre nosaltres, també uns espais segurs on poder veure totes aquestes problemàtiques i entrebancs que d'alguna forma fan que l'agenda feminista o les polítiques que vetllen per la igualtat entre dones i homes no estiguen desdibuixades o que estiguen contínuament en les agendes de cada municipi, que siguem capaços també com a persones i com a persones que formen part de col·lectius d'exigir a les nostres administracions, al nostre entorn, que faci aquests canvis de comportament necessaris per a la nostra convivència. Ho farem amb Clàudia Fruggerato, que també és facilitadora en grups i tracta un poquet totes aquestes coses de les que hem parlat des d'una clau d'humor, amb dinàmiques i tècniques de teatre i clown, i esperem que sigui un èxit i animem a totes les dones dels col·lectius que s'encoratgen i vinguin a compartir un ratet entre nosaltres. També serà dissabte aquesta jornada i la celebrarem el dia 2 d'abril. El lloc, perdona, on serà la trobada? Serà el Parc d'Educació Mediambiental, que està gestionat per el Soprova, que és de la Mancomunitat. Era Seu Villés, que jo el conec el parc.
Està entre... En el terme d'Allego. Allà, ok. La següent activitat serà el 29 d'abril a les 7 de la vesprada i serà una taula redona que titulada La masculinitat i el canvi ètic en els homes. Com ja vam començar l'any passat, des de la Unitat d'Igualtat i la Mancomunitat trobem molt important el treball directe amb homes, ja que és una part fonamental del canvi per a que aquesta igualtat d'oportunitats siga real. Donat que nosaltres, les dones, som les víctimes, però el canvi real té que vindre dels homes per a acceptar que tenen i són educats en uns privilegis i tenen que agafar la responsabilitat d'aquest canvi d'actitud. Aleshores, la facilitació d'aquesta taula primer tindrà com una entrada una ponència d'Olmo Morales Albarrán, que és un sociòleg facilitador de grups d'homes de Madrid fa molts anys, i aleshores le portem per la seva mirada des d'aquesta vessant de reconèixer els privilegis i d'apostar per acompanyar homes en aquest canvi d'actitud i no des del victimisme. En aquesta taula redona, després de la ponència d'Olmo, comptarem amb homes de la comarca implicats en la igualtat d'oportunitats i en el feminisme. Comptarem amb Josep Donat Ferrero, que ha estat fent de nosaltres els tallers de coeducació des del principi de curs, en setembre, pels dies de la comarca. Ell és facilitador de mediació també i és fisioterapeuta. Comptarem amb Antoni Tisbert Solves, agent d'igualtat de la població de Bocairent, que també està molt implicat en tota la prevenció de la violència de gènere i és part de l'Associació d'Homes Igualitaris de València. I per acabar comptarem amb Ferran Ausina Sebastián, que és tècnic audiovisual, també és membre de l'Associació d'Homes Igualitaris de València de la Pobla i viu és de la Pobla de Nuc. El dia següent, el dia 30 d'abril, pel matí, a les 10 del matí, Olmo Morales farà un taller exclusivament per a homes, un taller tancat en el que es treballaran tota aquesta masculinitat hegemònica, tot el que el patriarcat suposa per als homes, allà on s'intentaran reconèixer privilegis i s'intentaran propostes de canvi d'actitud. Convidem a tots els homes de la comarca que estiguin preocupats i preocupades per aquesta desigualtat existent i palpable a que s'inscriguen a realitzar el taller. El taller serà, com he dit, el 30 d'abril, també en el Parc Mediambiental de la Mancomunitat. Encetem maig amb una especificitat a celebrar i commemorar i també entorn al Dia del Treball, a l'1 de maig, hem pensat unes activitats que d'una banda venen a parlar de les carències, no?, que tenim les dones, que per diferents causes igual tenim una permanència o una entrada en el mercat laboral un poc més inestable, no? Sofrim majors taxes de precarietat, sofrim diferències salarials respecte als nostres companys per un mateix treball. Aleshores, totes aquestes cosetes venen també d'alguna forma espentades per un grup de dones de la comarca
que han estat d'alguna forma ateses o sí, un poc assessorades per diferents serveis que estan així. Un és el projecte Avant, l'altre és la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i nosaltres com a unitat d'igualtat assessorem a moltes dones que moltes vegades no tenen altra opció per tornar al mercat laboral si no és emprendre, crear els seus propis projectes i intentar fer malabarismes per poder-los dur endavant. D'una banda, aquesta formació serà per a dones emprenedores d'un costat i també per a les persones que en els diferents municipis estan d'alguna forma atenent, assessorant, dinamitzant aquestes dones, que són les ADLs de la nostra comarca. Farem una formació amb les ADLs per tal que siguin sensibles i troben eines de millora per poder acompanyar els processos d'empoderament en tots els àmbits i puguen d'alguna forma acompanyar aquestes emprenedores en totes les problemàtiques que se puguen trobar. Moltes d'aquestes dones que ja han encetat els seus projectes se queixen també de que no saben, per exemple, en la part de la comunicació, no saben massa bé com referenciar la seva marca, com fer polítiques molt aplicades al seu entorn de màrqueting, perquè moltes vegades els projectes, com he dit, no són únicament professionals, sinó que barregen entorns de vida i altres entorns més socials. Aleshores, moltes dones també ens diuen jo és que no sé, com aquesta activitat l'he fet tantes vegades com a voluntària, no sé posar-me valor. D'una banda, tractarem amb elles què ens fa a les dones no saber-nos ficar valor, quina influència ha tingut aquesta divisió sexual del treball, aquesta educació diferenciada que ens ha apartat de l'àmbit més públic o de l'àmbit més productiu. I també parlarem de tots aquests entrebancs que fan que de vegades tinguem més dificultats per a permanèixer en condicions d'igualtat en aquests àmbits i desenvolupar els nostres projectes professionals. Per una banda, la formació a les ADLs comptarà amb la col·laboració de Lídia Arbàs i d'Araceli Caballero, que d'alguna forma tractaran amb totes les agents de desenvolupament local tota aquesta sèrie de problemàtiques per a que elles en els seus municipis i dia rere dia puguen acompanyar millor a totes les dones emprenedores de la comarca. I per altra banda, i dintre d'un projecte que ja vam presentar el semestre passat, que és Dia de Vall, el directori d'expertes de la Vall d'Albaida, volem fer una jornada per a tornar a visibilitzar els perfils més propers, que aquesta plataforma suposa un verdader mecanisme per a poder buscar professionals de la comarca que estiguen propet de nosaltres, perquè moltes vegades tendim per desconeixement. Si jo no sé que al municipi de Montavernet, d'Aielo de Malferit, de la Pobla del Duc, puc trobar una advocada que siga especialista en temes de custòdia o siga especialista en divorcis i separacions, doncs possiblement me'n vaig a més lluny a buscar-la. I estem perdent molt de talent que tenim així en la comarca i crec que l'hem de potenciar i recuperar. El treball en xarxa serà fonamental tant per a les ADLs i després poder portar aquests grups de dones, i amb el grup de dones emprenedores i amb totes les que s'hagin donat d'alta en el perfil del treball, amb aquelles que tinguin la necessitat, farem una formació amb Mercè Martínez que intentarà també parlar de qüestions pràctiques en l'àmbit de la comunicació, per com referenciar els teus productes, com referenciar el teu projecte, com mantindre vides, que per a ells també ens van dir que era una problemàtica, que de vegades obrien pàgines web però no sabien massa bé com les mantenien o quines xarxes socials
podien tindre més repercussió en el nicho, no? de gent a la que adrecen els seus productes. Pues, bueno, totes aquestes qüestions les intentarem treballar. Seran al voltant de maig i esperem que estiguem atentes per a poder inscriure's i participar en aquestes. El dia 7 de maig tindrem una activitat que també ha sigut programada i creada per demanda de les dones de la comarca, dones que trobaven que la forma de relacionar-se, sobretot en el període de pandèmia i postpandèmia en el que encara es trobem, dificultava trobar una parella, bé a la llarga o bé de curt o esporàdic, amb una actitud i amb una mínima idea o formació de què és un bon tracte, no? Unes relacions de bon tractes, una relació igualitària, una relació en la que el poder estiga equilibrat, perquè com sabem, per desgràcia, totes les relacions, amoroses o no, tenen un desequilibri de poder. Aleshores hem creat amb Vero Pastor una activitat que es diu Cansades del Tinder, on serà una trobada relacional de gent que vulgui conèixer altra gent, simplement on farem dinàmiques de grup, jocs i passarem un rato juntes simplement per a conèixer a persones, per a saber com reaccionem en determinades situacions, que entenem que són els bons tractes, que entenem per una relació igualitària, que entenem pel respecte, per l'estima, no? Que entenem per el sexe, etc. No? Quin compromís, que entenem per el compromís, que ens dona por de tot això. Aleshores, una trobada senzilla, sense voler que siga res filosòfic, però sí amb un focus ben clar de què són els bons tractes i què són unes relacions igualitàries. D'altra banda, Rosa ja ho ha referit, no? Amb Josep Donat, i des de l'inici de curs, des de setembre, estem rodant per tots els instituts que així ho han requerit de la comarca per tal de fer un curs de coeducació. Aquest curs de coeducació va adreçat a alumnat de secundària, bàsicament el que més hem fet ha sigut FP bàsica, tercer de l'ESO i algun que altre segon, també algun quart. I el que estem tractant amb ells i amb elles és un poc entendre quins elements o quins ingredients podem o tenim a l'abast per millorar les nostres relacions. Des de quina vessant? Des de la vessant igualitària, des de la vessant del respecte, com allunyar-nos o com tenir ferramentes per a detectar i eixir de relacions tòxiques o de relacions on pugui haver control, violència, menyspreu. Amb totes elles estem treballant de valent, també s'estem topant amb una realitat on elles i ells també ens diuen que moltes vegades, i malgrat els esforços que de vegades es fan per part de molts agents, educadors, no troben espais on parlar d'aquestes coses. Totes i tots ens han referit amb una sèrie de qüestionaris que passem, que els preocupa moltíssim després de la pandèmia, com ha quedat la seva salut, sobretot a nivell mental, estan molt preocupats i preocupades per problemes com ara la depressió, els intents de suïcidi,
l'ansietat, la baixa autoestima, com les inseguretats que tenen, no?, per a moure's en el món. Amb ells i elles tractem això, també tractem, evidentment, de com són o com haurien de ser les relacions basades en un principi igualitari, en un respecte per l'altra persona. També parlem, no?, de les diferències, i això de vegades es molesta un poquet, no?, perquè Josep està treballant amb ells el tema de les masculinitats, no?, de la necessitat de revisar-les, no per a sentir-nos atacats, que de vegades això també s'ho trobaven, no?, com a formadores en els tallers. Moltes vegades els xavals no saben com dir-te, però aquest tema es molesta molt perquè se senten com interpel·lats. És que dius, allò que jo he sabut fer tota la vida, ara m'estàs dient que està malament, no? I com intentem també apropar-nos molt a ells per veure com ells estan sentint, sobretot sentint, perquè a nivell mental sí que te saben dir, no?, totes les etiquetes, totes les diferències que puguen haver, no?, com que saben identificar molt bé les situacions, però quan es passen pel cos això els incomoda molt, perquè no saben controlar les emocions, val? Aleshores estem treballant, és cert que ens agradaria poder treballar en més sessions, però això no és possible, i som conscients que en 4 sessions estem oferint-los, no?, una ferramenta que segur en el futur la tornaran a veure amb carinyo, no? Jo sempre, nosaltres, l'equip dinamitzador, sempre els diem, no? A nosaltres ens haguera encantat que algú ens haguera preguntat, no?, en algun moment de tota la nostra etapa educativa, com ens sentíem, quines pors teníem, quins mecanismes tenim al nostre voltant per a superar aquestes pors. I, evidentment, ens parlem, no?, també de totes aquestes relacions de poder desigual i de quines problemàtiques, no?, tenim i tenen ells també i elles al seu voltant, no? Evidentment, problemes i problemàtiques de gent que nega aquestes violències allà, no?, igual que hi ha gent que en l'aula està negant el racisme, però després entre ells, no?, tenen una actitud molt violenta i molt racista. Aleshores intentem des d'una perspectiva interseccional parlar de tots aquests temes perquè els estan preocupant i molt. I ja si no... Jo tinc un parell de dubtes, si Sí. no t'importa. L'escola d'empoderament és en Montaverner sempre? Sí, Esta vegada sí. Totes les sessions seran allí, tots els dissabtes. Esta vegada sí. De totes maneres, us passarem també després el material que tenim en format de premsa per a que tingueu tota la programació com ben estructurada, val? No patiu per això. També volia preguntar-vos, l'activitat que crec que es faci del perfil de dones rurals, té nom l'activitat? És una trobada, una taula redona? Una taula redona de lideresses rurals. Lideresses rurals, sí. Com es diu, perdona? Lideresses Vale. en doble S rurals. El terme lideresses no el trobareu així traduït perquè un poc nosaltres volíem mostrar, sí, volíem mostrar aquestes lideresses en doble S perquè existeix la traducció de la líder, però nosaltres volíem visibilitzar, no?, que així al nostre voltant hi ha dones molt potents a les que volem tenir present i en les que podem confiar, tant a nivell professional com personal. Hi ha moltes coses que no coneguem. Després també em vaig dir que hi ha una espècie de jornada de dones emprenedores. També se sap quantes jornades seran, quants dies... Són en principi les de posicionament i comunicació digital, són 2 sessions de 3 hores, si no tinc ara mal en el cap, per les vesprades, i una tercera que serà el que es diu, que es fa des del projecte Avant, que es diu Vincles, que és on ens trobarem totes les emprenedores, compartirem projectes, explicarem els recursos que tenen a l'abast, com la unitat d'igualtat o les professionals del projecte Avant, i FADEMUR, que també està fent formació per a emprenedores i dones en la comarca, i se seran en principi aquestes 3, i abans d'aquestes 3 la de
formació per a ADLs, en total 4. La cronologia està en la convocatòria per a la roda de premsa que ha pogut trobar, que si no necessiteu abans, i de tota manera enviarem també. Moltes gràcies. Gràcies.